En un vídeo anterior vàrem veure que una funció racional, és a dir, una funció definida pel quocient de dos polinomis, pot tenir dos tipus d'asímptotes. Asímptotes verticals, on l'equació de les rectes del tipus x igual a nombre, per exemple, x igual a 2, o asímptotes horitzontals, on la recta és horitzontal o plana, i la seva equació és del tipus i igual a un valor. En aquest vídeo veurem un altre tipus d'asímptota, que seria el cas general en què tinguéssim una recta amb una certa inclinació o pendent. En aquest cas, parlam d'asímptotes obliques. I la seva equació serà de la forma i igual pendent per x més una ordenada d'origen. Ara ens demanem, de totes les funcions racionals, quines presenten asímptotes obliques. Per això, ens hem de fixar amb els graus del numerador i el denominador. Anem a fer un petit esquema. Si el grau del numerador és menor que el grau del numerador, per exemple, la funció i igual a x més 1 partit x quadrat, no? Tenim grau 1 al numerador, grau 2 al denominador, aquesta funció té una asímptota horitzontal a i igual a 0. I la situació gràfica és la següent. La funció s'acostarà a 0 per valors de x molt grans, o millor per damunt o per davall. Això ja ho vàrem veure en el vídeo que explicaven les asímptotes horitzontals. Un altre cas és quan els graus són iguals. Per exemple, suposeu una funció que sigui x quadrat més 2x, que té grau 2, dividit x quadrat menys 3. Val? Grau 2, grau 2. Aquesta funció també té una asímptota horitzontal. El que passa és que la té a un valor que no és 0. Per exemple, en aquest cas, la té a 1. Recordeu que havíem de fer el límit quan x tendeix a infinit, i aquest límit ens diu quina és aquesta asímptota horitzontal. Gràficament, això significa que la funció s'acostarà a un cert nivell, que és el valor de l'asímptota, quan x tendeix cap a més o menys infinit. Ara, què passa si el grau del numerador és igual en el grau del denominador més 1? És a dir, el numerador supera amb 1 el grau. Per exemple, imagineu-vos que tinguéssim la funció x al cub menys 3 dividit x quadrat més 2x. Fixeu-vos que ara aquí tenim grau 3, grau 2. Supera el numerador amb 1 el grau del numerador. Molt bé, doncs en tots aquests casos tindrem asímptotes obliques. I en aquest vídeo ja veurem de quina forma podem trobar l'equació d'aquesta asímptota. A continuació, farem un exemple que ens mostra com calcular i representar totes les asímptotes, incloses les obliques, d'una funció racional. En aquest exemple, la funció f de x és 3x quadrat més 5x menys 2 dividit entre x menys 1. Bé, anem a repassar un poc els vídeos anteriors. Començaríem dient, aquesta funció té asímptotes verticals. Què hem de fer? Hem de mirar el denominador i analitzar quan és que és 0. És a dir, hem de resoldre l'equació x menys 1 igual 0. En aquest cas és molt senzill, molt senzilla. Serà x igual a 1. Quan x és igual a 1, la funció 1 val, substituïm 1 aquí de dins i ens queda 3 més 5 menys 2, és a dir, ens queda 6, i el denominador ens queda 0. És a dir, ens queda un nombre entre 0 i això ens assegura que x igual a 1 serà una asímptota vertical de la funció. Per poder representar aquesta asímptota, el que hem de fer és sempre calcular els límits laterals. El límit quan x tendeix a 1 per l'esquerra i el límit quan x tendeix a 1 per la dreta de la funció que ens han donat. Per calcular el límit per l'esquerra, utilitzarem un valor de x que sigui lleugerament inferior a 1. És a dir,
Per exemple, x igual a 0,99. Si substituïm aquest valor a dins la funció, podeu fer en calculadora si voleu, jo no ho faré de la següent forma, raonant, no? Aquest valor és molt proper a 1. Ja havíem vist que si substituïm 1 aquí de dins, tenim un 6 a dalt, per tant serà pràcticament 6. Com que l'important és el signe, simplement deim això, és a dir, és un nombre positiu molt proper a 6. I el denominador tenim 0,99 menys 1, està clar que això és menys 0,01, és a dir, és un número molt petit negatiu. Sabem que un nombre entre 0 és infinit, però aquí ens interessa saber el signe que té, no? Per tant, tenim positiu entre negatiu i això ens dona menys infinit. Per fer l'altre límit, raonem de forma semblant. Per la dreta de 1, doncs serà un nombre lleugerament superior a 1, per exemple, 1.01. Com abans, el numerador serà pràcticament 6, positiu. I ara, com que aquest nombre és més gran que 1, quan li restem 1, ens quedarà un nombre petit, però positiu. Un nombre entre 0 és un infinit, i ara, mirant els signes, tenim positiu entre positiu, dona positiu. Per tant, ja tenim calculada l'asímptota vertical, que hem dit que era x igual a 1, i ja sabem de quina forma la funció s'acosta en aquesta asímptota. La següent pregunta que ens fem és, aquesta funció pot tenir asímptotes horitzontals? Bé, del que hem vist a la primera diapositiva, una funció té asímptotes horitzontals sempre que els graus siguin iguals, o que el grau del numerador sigui inferior al grau del denominador. Veiem que en aquest cas tenim grau 2, grau 1, i per tant no se satisfan aquestes condicions. Per tant, aquesta funció no té asímptotes horitzontals. I ens demanem, però, pot tenir asímptotes obliques? Bé, per això hem de mirar els graus, és a dir, tenim el numerador que té grau 2 i el denominador que té grau 1. Fixeu-vos que el grau del numerador és igual al grau del denominador més 1 i això ens assegura que aquesta funció tindrà una asímptota obliqua. Ara que sabem que existeix aquesta asímptota obliqua, anem a veure com es calcula. El procediment és senzill, simplement agafam el numerador i el denominador i fem la divisió. Aquí ho faré a través de l'algoritme general, però sabeu que si teniu una divisió per x menys un nombre o x més un nombre, també l'haguéssim pogut fer per Ruffini. Bé, agafam el primer terme i el primer terme dividim 3x quadrat entre 3x, queda 3x, ho escrivim en el quocient, i ara multiplicam 3x per x, 3x quadrat, 3x per menys 1 menys 3x, i ara canviem els signes d'aquesta operació, per tant seran menys, més, i quan hem canviat els signes sumam. El primer se'n va, 8x menys 2, i repetim el procediment. Aquí és dividit entre x dona 8, això és el quocient, 8, i multiplicam i canviem els signes. Val, arribem a que el residu de la divisió és 6, i el quocient és aquest polinomi. Doncs el quocient de la divisió és l'asímptota obliqua que estàvem cercant, i igual a 3x més 8, que és l'equació d'una recta, és l'asímptota obliqua d'aquesta funció. Com que més ens interessa saber com s'acosta la funció a l'asímptota, el que farem serà construir una petita taula de valors on donarem un valor molt gran positiu i negatiu a la x. Aquí hem agafat com a valors menys 100 i 100, però si voleu podeu agafar uns altres. Sempre, mentre siguin grans, anirà bé. A la primera columna hem de substituir el valor de x dins la funció. Val? Per tant, hem de calcular 3 per menys 100 al quadrat més 5 per menys 100 menys 2 dividit menys 100 menys 1. Fem l'operació en la calculadora i ens dona menys 292,06. I ara, en aquesta altra columna, substituïm menys 100, però dins de l'asímptota, és a dir, seria
3 per menys 100, menys 300, més 8, és a dir, menys 292. I ara veiem que per menys 100 la funció és més negativa que l'asímptota. Això voldrà dir que la funció està per davall de l'asímptota. Per tant, posició, deim que la funció s'acosta per davall. I repetim ara els càlculs per x igual 100. Per x igual 100, la funció val 308,06. Si, en canvi, substituïm dins l'asímptota, seran 308. I veiem que la funció és més positiva, lleugerament més positiva, que l'asímptota, i, per tant, ens està dient que s'acosta per damunt. La funció s'acosta per damunt de l'asímptota. En aquests moments ja han recopilat tota la informació necessària per representar gràficament la situació. Comencem representant les asímptotes. Comencem per l'asímptota vertical que està a x igual a 1. Aquesta recta vertical és x igual a 1 i és una asímptota vertical. A continuació, volem representar l'asímptota obliqua igual a 3x més 8. Per això poden donar dos valors a x. Per exemple, si x és menys 1, es tindran 8 menys 3, 5. Per tant, per menys 1, aquesta asímptota valdrà 5. Per 0, valdrà 8. Per 1, valdrà 11. I, etc. Vull dir, més o manco, ja ho tenim. Tenim una idea de com és aquesta recta. Aquesta és l'asímptota obliqua i igual a 3x més 8. Finalment, anem a veure com s'acosta la funció a les asímptotes. Això ens ho diu, pel cas de l'asímptota vertical, els límits que han calculat. Quan x s'acosta 1 per l'esquerra, que és aquesta situació d'aquí, la funció és molt negativa. Per tant, quan t'acostem per l'esquerra, la funció se'n va cap a menys infinit. Gràficament, vol dir que la funció té un comportament semblant en aquest. Si ens acostem per la dreta de 1, la funció és molt positiva. Per tant, la funció s'anirà cap a més infinit. I ara, si ens acostem a l'asímptota obliqua per valors molt negatius, per exemple, per menys 100, hem vist que ens acostem per davall de l'asímptota. Per tant, ens acostem cap aquí. Per tant, per valors molt negatius, això és el que fa la funció. I per valors molt positius, seria per aquesta banda d'aquí, la funció s'acosta a l'asímptota, però per damunt. Per tant, per damunt tindríem aquest comportament. Això és tota la informació que ens donen les asímptotes, que és molta perquè ja tenim una idea del que fa aquesta funció. Quan haguem avançat un poc més en el curs i haguem vist derivades, veurem que tenim una forma per saber on existeixen màxims o mínims d'una funció i això ens permetrà acabar de unir aquests comportaments i tenir una gràfica més precisa d'aquesta funció.